Capítol 2. Imprevisible. Dissabte 15 de maig del 2119, 9:00 hores. Bon dia, Sara. Avui és dissabte 15 de maig de 2119. La veu de l'assistent domèstic havia començat a sonar al detectar que tenia els ulls oberts. He consultat les agendes públiques dels teus contactes habituals i totes figuren com a completes. Vols que ampliï el rang a les de no habituals? Gràcies, Domus, no cal. Genial, un dissabte més, avorrida i sola en el meu mòdul. Ofereix-me un resum de les notícies del dia, per favor. Badallant vaig col·locar els peus en les ranures de la cabina d'higienització i, mentre la màquina seguia el procés de rutina diària de neteja i esterilització, vaig escoltar diversos casos de robatoris d'identitat virtual, una cosa a l'ordre del dia, els avanços en la construcció de la nova estació de teletransport de València i un titular que em va resultar molt curiós. El Tribunal Internacional Euroamericà aprova una nova llei que permet el matrimoni entre humans i androides. El món estava tornant-se boig. De veritat s'anava a casar la gent amb robots de companyia? Mentre em prenia el batut nutriproteic dels matins, vaig començar a navegar, ociosa, per pàgines amb informació molt curiosa sobre relacions de persones amb homes i dones biònics. Al parèixer, gràcies a este fenomen, havia descendit una barbaritat l'índex de mort per suïcidi. Hi havia molts testimonis de gent que havia aconseguit ser feliç i inclús formar una família. Sense adonar-me, clicant ací i allà, vaig acabar atrapada per la pàgina clau. La corporació Perfect Androids era la pionera en tot este tema de vendre androides i amb un parell d'estratègics vídeos publicitaris van acabar per conquistar la meua ànima assedegada d'afecte. Els seus potents rastrejadors funcionaven amb uns algoritmes molt avançats que extreien tota la teua informació virtual, les teues aficions, gustos, comentaris i reaccions en xarxes socials, obtenint així una base de dades tan completes que permetia que els seus androides foren física i intel·lectualment creats a la mesura de cada client. Quasi es podria dir que et coneixien millor que tu mateix. Ha comprat vostè el paquet Perfect Unlover nivell bàsic. Recorde que pot millorar la seva experiència adquirint les nostres actualitzacions de nivell avançat. Estem segurs que el seu androide complirà amb totes les seues expectatives, però recorde que segons la llei 487/3 del Codi de Comportament Robòtic, estem obligats a comunicar-li que la paraula de seguretat per a la desconnexió automàtica de l'equip serà Silentium. Sí, ho vaig fer. Vaig aparcar els meus prejudicis en la cuneta de la desesperació i em vaig llançar de cap a la piscina de l'amor virtual. Diumenge 16 de maig del 2119, 5:15 hores. Vam entrar en el meu mòdul arrancant-nos la roba. Com vaig poder, entre besos i mossos, li vaig dir a Domus: «Avant, Domus, per favor, pren el control. Gestiona la compra del nivell més avançat i de totes les actualitzacions que existisquen sobre la meva última compra en Perfect Androids». Una esquena gran i perfecta, uns músculs cisellats, unes mans expertes. «Disculpa, Sara», va començar a sonar la veu metàl·lica del meu assistent. «Detecte una notícia que considere que és del teu interès». «Domus, ara no, segueix avant amb la meua ordre i posa't en mode silenci fins a nou avís». Aquests homes màquina eren amants inesgotables. A més, cada vegada que abordaven una nova tasca, es reprogramaven ajustant-se per a executar-la millor en successives ocasions. Submergida en eixe èxtasi luxuriós, no li vaig donar pas a Domus en tot el matí i, per tant, no vaig escoltar la notícia més important del dia. Una imprevista tempestat solar provoca un accident a les instal·lacions de l'estació de teletransport de València. S'ha obert un microforat de cuc durant mil·lèsimes de segon en la porta d'accés als servidors locals, temps suficient per a provocar desastres informàtics de desconegut calibre i imprevisibles conseqüències.
S'aconsella no fer ús de cap intel·ligència artificial i retindre així mateix tota gestió en la xarxa fins a nou avís.